Jo crec que un bon començament seria parlar del títol. Els títols, per mi, la tria de títols per mi són importants perquè, com que jo estic sempre molt obert als imprevistos, a les derives, a la vida, no?, dels propis projectes i de la gent amb qui m'implico i em relaciono per fer-los, els títols moltes vegades em serveixen de brújula, no?, de com no perdre aquella intenció, aquell primer desig que m'havia començat, no? Havia sigut motor de... El títol d'aquesta exposició, tenir una història, tenir una responsabilitat, que és així com bastant potent. De fet, en el món de l'art, la paraula responsabilitat, segons la meva opinió, és poc comú. Ja és una certa raresa que hi estigui present i d'una manera tan important com és en un títol, no? Però per mi és importantíssima. O sigui, normalment al món de l'art més aviat el que apel·lem és a la llibertat i a la creativitat, perquè sense llibertat no hi ha creativitat, amb això crec que estem totes d'acord. Però per mi la llibertat és poca cosa si no va implicada amb la responsabilitat. O sigui, per mi són... Jo, com la Fina Virulés, no?, que diu aquella llibertat de fer només el que un vol, no?, i com vol, i només pensant en si mateix, la Fina ho diu d'una manera preciosa, s'assembla més a la soledat que no pas a la llibertat. En realitat són dos projectes, però que tots dos d'alguna manera estan atrevessats per aquesta noció d'història potencial. És una noció de l'autora, no?, escriptora, creadora també, Ariela Aisha Azoulay, d'origen israelí, però que viu als Estats Units, que el que planteja la història potencial és la necessitat de rebobinar la història per recuperar una sèrie d'experiències que sí van passar, però que no han fet història. I, per tant, ni tan sols hem pogut oblidar, perquè no hem arribat ni a saber que existien, no? O sigui, la facilitat d'oblidar la història està clara, però és que n'hi ha algunes que ni tenen aquest dret de ser oblidades perquè no han existit com a tal. Clar, normalment quan rebobines trobes a les dones i, per tant, en aquest sentit sí que crec que és una exposició on les dones hi són molt presents, no només jo, no? Per tant, la dimensió del pensament feminista que a mi cada vegada m'acompanya més i em serveix més, em sembla que és útil, és molt útil, no? A mi els treballs que són útils, que són d'utilitat, també són per mi fonamentals. Per tant, sí que hi ha una mica aquesta idea de vegades un sentiment de treballar des d'una posició, des del món de l'art, perquè mai he renunciat, però des de certs marges, actituds o reflexions que no les centro posant al centre, no?, de les nostres preocupacions. Per tant, la responsabilitat del títol també apel·la a la responsabilitat dels artistes, per exemple, vers la circulació dels seus treballs. És una altra de les coses que trobem en aquesta exposició. El desig de narrar, que és una cosa que està a la base del meu treball, és probablement el que connecta aquests dos projectes. I entendre també la narració com un acte de responsabilitat, de resistència, d'intel·ligència, de supervivència. Crec que és el que també connecta els dos projectes. Per una banda, hi ha el que Gottmilow ens va ensenyar, que és un projecte del 2014 que se centra en la meva relació, la meva trobada amb una autora, de fet amb una realitzadora de documentals, una cineasta nord-americana, Jill Gottmilow, i que és a la vegada una persona, no?, que a part de realitzar pel·lícules documentals, per tant hi ha la connexió entre ella i jo del desig de narrar lo real i d'afrontar aquesta complexitat, que també has de fer molta responsabilitat i responsabilitat política. O sigui, hi ha també una dimensió política en el treball de Jill Gottmilow. Rebo un e-mail de la Jill que ha descobert
pues, un fragment, no? El tràiler de la meva pel·lícula Les Mortes Chiquites, em fa la pregunta central, i que també és central aquí en aquesta exposició, que és qui et distribueix aquesta pel·lícula, on puc comprar el DVD. No? En aquell moment el format habitual eren els DVDs. Clar, aquesta pregunta en un artista sempre el posa una mica en una situació incòmoda. Per tant, fa una pregunta que per mi és central, que ja era una preocupació central, que és com els artistes ens responsabilitzem de la circulació dels nostres treballs. Qui tindrà realment accés? La pregunta és superpertinent, no? Treballem amb un llenguatge que pot ser copiat, que està fet per distribuir-se massivament, però la lògica del mercat de l'art en el que encara estem inscrits, més aviat no ho facilita, ho impedeix i prioritza una mica el mercat exclusiu i que només tinguem accés a través d'exposicions, etc. Finalment m'ajuda a distribuir aquesta pel·lícula a través d'una distribuïdora de Chicago amb un catàleg impressionant. Clar, per mi, jo crec que la Gila el que va fer també va ser entendre que Les Mortes Chiquites no era un problema de les dones mexicanes. Les Mortes Chiquites és un projecte sobre els orgasmes de les dones, no? Sobre com l'orgasme és el paradigma de tornar a entendre com el cos plaent de les dones és el gran camp de batalla de la humanitat. No? Llavors, que aquella pel·lícula, tot i estar feta a Mèxic, no era només un problema de les dones mexicanes, sinó que parlava d'una cosa bastant més gran, no? Que s'interpel·lava a tots. En aquest sentit, l'exposició, el que recull de Jill Godmilow és, per una banda, una conversa amb ella. Hi ha un vídeo en el que, una entrevista que jo li vaig fer amb ella, on parla de diferents aspectes de la seva vida, però també del seu treball, de la seva preocupació per la circulació dels treballs artístics, sobretot de contingut polític, que apel·len a la nostra consciència social i la necessitat de que circulin més enllà de circuits com una mica exclusius, tancats, etc. Tenim en el monitor d'aquí al darrere precisament a la Jill Godmilow en una de les seves pel·lícules titulada El que Farocki ens va ensenyar. Per tant, el meu títol, El que Godmilow ens va ensenyar, no deixa de ser una rèplica o una voluntat d'enllaçar-me en el seu gest. El seu gest és no només voler ser productora de documentals polítics que busquen un llenguatge més complex, més interessant de com realitzar documentals, en la línia que abans et deia, no? D'aquesta generació com el Farocki, de fer documentals quan tens coses a dir i no quan tens coses a mostrar. Que jo crec que, tot i que això ho deien fa molts anys, no? Als anys 70, ells, en realitat ara ens interpel·la moltíssim en l'època de la postveritat, el deepfake, els fake news. És massa naïf dir, ostres, tinc unes imatges que demostren segons què, perquè fàcilment et diran si les has manipulat o si les has fingit, no? Llavors, l'altre gest que jo imito és el seu interès per l'obra d'altres artistes que estan vinculats amb aquesta dimensió política, etc. I per això estan presents en aquesta mostra. No? Per una banda hi ha Harun Farocki, que és a través de l'interès per la Gil quan coneix l'obra de Farocki per casualitat en una projecció als Estats Units, als anys 90, quan Farocki no és conegut, als Estats Units no el coneix pràcticament ningú, i ella veu aquesta pel·lícula sobre el Vietnam, sobre com Farocki explicava aquesta producció de gas napalm millorat per matar millor, i a més ho feia utilitzant, emprant un llenguatge documental innovador. I una cosa encara més important per la Gil, la manera com tractava l'audiència li agradava, no? Una audiència a la qual li exigia una sèrie d'anàlisis, també d'autocrítica.
ella diu, aquesta pel·lícula que els americans no hem vist, l'hem de veure perquè tot i que la guerra del Vietnam ja ha acabat, ja ha passat, la manera sobre com en parla continua sent útil, vigent i necessària, perquè Farokhin, aquesta pel·lícula, el que fa és explicar-nos com les noves formes de producció del capitalisme, de producció d'armament, el que fan és esborrar responsabilitats, no? Per tornar a la idea central també de la pel·lícula. Per tant, és una pel·lícula que ens explica com s'esborren responsabilitats. A la pregunta, qui és que produeix un gas napalm per matar millor, la resposta és ningú en realitat, no? Llavors, la Gil es fascina per aquesta pel·lícula, però se n'adona que per fer-la circular, clar, fer circular als Estats Units una pel·lícula en Alemanya en blanc i negre quedarà com un gest vintage, molt intel·lectualitzat, no arribarà a la major part del públic que és a qui la Gil vol arribar i que jo crec que tots els que treballem amb aquesta voluntat de fer més interessant la realitat i entendre tot el misteri que amaga, no? És allò de la Vislava Szymborska, que la realitat es defineix a si mateixa, per això és més gran el seu misteri, per això la ficció és una eina també que ajuda a la realitat. Llavors, la Gil el que fa és proposar-li el Farokhi i demanar-li permís per fer un remake en anglès, en color, d'aquesta pel·lícula, que pugui circular de manera actualitzada. I, de fet, acaba sent una de les pel·lícules més conegudes de la Jill Godmilow i la que permet que el públic americà també conegui a Farokhi i després s'interessi pels seus treballs. Per tant, hi ha aquí un doble joc, enllaçar-se amb una manera de treballar que t'agrada, però a la vegada donar a conèixer a algú que encara no és conegut. Jo, clar, a mi m'agrada molt el remake de la Jill, que és el que tenim a exposició, perquè és tan bo com el de Farokhi, és una còpia exacta, però al final de la pel·lícula i al principi surt la Jill, la seva veu off ens explica per què ha fet allò. I aquesta explicació de mullar-te, d'escolta, aquest gest de copiar, què té de subversiu, què té de polític, què té de creatiu. De fet, a la Gil, una persona que havia rebut moltíssimes beques per fer les seves pel·lícules anteriors, li va costar moltíssim que li donguessin pressupost per realitzar aquesta pel·lícula, que a més la va fer amb els seus alumnes. En aquella època era professora. Tot plegat a mi em sembla francament fascinant, no? Aquesta voluntat d'entendre que sempre és un esforç col·lectiu quan hi ha una voluntat real de transformar, de transformació social, no? Finalment ho aconsegueix. Per tant, jo d'alguna manera en aquesta exposició el que faig és copiar també, enllaçar-me amb aquesta voluntat de copiar gestos per continuar recordant que allò és important, no? Estem fent una entrevista en un moment en què hi ha una guerra a Ucrània. Clar, en aquesta exposició hi ha tres guerres que s'atreveixen, que en teoria són guerres passades, la guerra del Vietnam, l'altre projecte del qual parlarem, no? El projecte sobre el Francesc Tosquelles, aquest psiquiatre català exiliat a França després de la Guerra Civil. Bueno, es parla de la República, es parla de la Guerra Civil, es parla de la Guerra Civil Espanyola, no? I es parla també de l'ocupació nazi de França, de la Segona Guerra Mundial, dels feixismes, aquests feixismes que, segons Tosquelles, el més difícil, vull dir, el més negatiu que feia no era un control físic, sinó l'ocupació de la ment, no? I ell, com a psiquiatre, deia que bàsicament els seus assajos i els seus intents i treballs havien sigut formes de desocupar la ment per aquest pensament feixista, no? que portem incorporat en un país com el nostre, que va patir 40 anys de dictadura. Poques dictadures han durat tant de temps i encara, no? A poc a poc, anem analitzant les conseqüències de tot això. L'altre artista que hi està implicat és el William Kentridge, que és algú a qui la Jill Godmilow també va contactar fascinada per les seves primeres pel·lícules, sobretot d'animació, sobre l'apartheid a Sud-àfrica, i també amb la mateixa voluntat de saber a on es podia adquirir un DVD i
es va trobar amb la negativa de l'artista comunicada a través de la galeria de que no hi havia interès per distribuir massivament. So I ran into Kentridge kind of by accident. So one of his films, was so struck by it, like Farocchi, same thing. Wanted to see more, offered my services. I'll help distribute these films easily to the gallery owner, and then was sort of slapped down by, this was actually the word she used. She said, Mr. Kentridge is not interested in distribution. Okay, so that made me angry. And then I said, well, I'm going to find a way to get hold of them. So I told a lie. I pretended to be an art buyer. I wrote to the main gallery in South Africa and asked to see all of his films, and they sent me a pretty good master. And I made copies, and I've been making copies ever since and giving them to friends. So in some way, I am the distributor of his film, since nobody else is distributing his film. But maybe now that I have met him and I proposed to him that that they should be distributed in good versions, you know, not on YouTube, maybe something will happen. So, but it's the same instinct as seeing the Farocchi. You know, now that I think about it, it's like, let me show you this film. You know, like I'm still like a child in some way. You know, since I wasn't supposed to be an artist, I was supposed to marry a dentist. I've stayed there through it all somehow, like it's all a gift, you know, so that when I get excited, I'm like, it confirms my whole life, you know, to see something wonderful. I un tercer artista, aquest cop és més de la mà meva, no de la Gil, és l'Octavi Comerón, un artista català que ja va morir fa uns anys i que a mi m'agrada, no? que m'interpel·la per moltes coses, i especialment la seva darrera obra, que és El contracte comú, que és simplement la redacció elaborada amb un advocat, etc., d'un contracte de compra-venda d'obra d'art. Un contracte molt especial, no? Perquè el que fa és limitar-ne la possibilitat d'especulació, de plusvàlua, en fer, realment és una crítica en aquesta idea de l'obra d'art que circula només de manera exclusiva, tancada en un determinat mercat i ja està, no? Llavors, el públic, de fet, es pot emportar aquesta obra, El contracte comú d'Octavi Comerón, perquè se'l pot emportar en fotocòpia, de la mateixa manera que es pot emportar el manifest de la Gil Gottmilow, Mateu, el documental tal i com el coneixeu, no? Que és un manifest meravellós sobre aquesta manera de treballar, amb uns documentals on els autors no s'amaguen darrere de la càmera, no? Els autors estan davant de la càmera i no se n'amaguen de dir jo sóc responsable d'aquest relat, d'aquesta manera de treballar. I bé, en això també m'hi sento incorporada. Jo sempre surto a les meves pel·lícules, no pas, com diu la Gil, no? Pot semblar una qüestió així com egoica o de... Moltes vegades és simplement per no al·ludir responsabilitats i entendre que allò, en el fons... L'autoria també és això, no? L'autoria sobretot és respondre per que et vinguin a dir, escolti, vostè ha fet això per què, no? Per què Octavi Comerón fa de pont? Perquè acabo de fer una pel·lícula, no? Aquesta és, la peça central és una pel·lícula, tot i que hi ha una altra peça, sobre el psiquiatre Francesc Tosquelles, gràcies al Premi de Videocreació que la Generalitat ja fa 7 anys que organitza. De cara a una possible venda d'aquesta pel·lícula, no? De seguida vaig pensar, ostres, m'encantaria poder vendre la pel·lícula de Francesc Tosquelles utilitzant el contracte comú d'Octavi Comerón, que ningú l'ha fet servir mai. Seria una manera, d'activar aquesta obra,
I a més, em sembla que un personatge com en Francesc Tosquelles, que és potentíssim, que ens parla de moments crucials de la nostra història recent, moments oblidats també de la nostra història catalana, aquest llegat oblidat de Tosquelles podria ser recuperat utilitzant el contracte comú d'Octavi Comerón, una persona que va pertànyer al PUM, al Bloc Obrer i Camperol, no? d'una ideologia comunista, anarquista, no? els veritables comunistes del PUM, no? que en deia ell. Em semblava que encaixava, que anava bé. Lamentablement no serà possible, ja ho he parlat amb un advocat, serà francament difícil, perquè què ha passat? Que com que en Tosquelles està mort, la primera vegada que jo treballo sobre un personatge mort, perquè sempre he treballat amb els vius, però... I per tant he hagut de treballar amb arxius, o sigui, a la pel·lícula apareix, ara, no? ara mateix estem veient, material filmat pel propi i produït pel propi Tosquelles, o sigui, era algú que utilitzava el cinema. De fet, utilitzava les arts en general, les arts plàstiques, la literatura, el cinema. De fet, en Tosquelles en parla molt de com va traslladar l'experiència revolucionària de la República, de les cooperatives obreres, dels moments d'expropiació, d'autogestió, com a l'estructura base a l'Hospital de Sant Albà, no? Un hospital que va ser referent dels canvis en la psiquiatria a França i arreu. No? I en aquesta pel·lícula es veu aquesta complicitat de l'art en tot aquest treball. No? Com que jo he hagut de treballar amb arxius, els permisos que se m'han cedit i el que jo he hagut de pagar ja m'impedeixen fer servir el contracte comú d'Octavi Comerón, no? que el que proposa és una distribució lliure, etc. No? Però sí que he volgut deixar rastre en l'exposició d'aquesta voluntat. A mi sempre m'ha semblat que allò que els artistes volem fer però al final no aconseguim fer, el relat d'això és superinteressant. No? Està parlant de creació, està parlant de les condicions materials de la creació, de les condicions polítiques de la creació, etc. I em sembla que és fonamental. No? Aquest psiquiatre de Reus, que va morir l'any 94, nascut el 1912, i que fou algú que va revolucionar i sobretot polititzar el treball psiquiàtric, no? Entenent que no hi ha malaltia mental sense societat malalta, i per això a vegades és millor dedicar-se a curar les institucions que estan malaltes més que curar els malalts en si, no? Que és a través d'aquesta cura de les institucions que arribarem a sanar el nostre malestar mental. Algú que arriba a afirmar coses com la funció de l'Estat és impedir la institució perquè la vol només com a establiment burocràtic, etc. No? Per tant, la història potencial de Francesc Tosquelles que jo he fet, de cop i volta, molts dels protagonistes que parlen de Tosquelles són dones, per començar. Per altra banda, normalment la història potencial, no ho sé si és així, però per nosaltres era important que a la conclusió que arribàvem, parlo en plural perquè és una pel·lícula que Eco ha escrit amb la Joana Masó, curadora, a més, d'aquesta exposició i responsable d'una llarga investigació sobre Francesc Tosquelles, autora de Francesc Tosquelles, curar les institucions, del llibre de l'assaig. I per nosaltres era el que enteníem és que en aquesta història potencial, com que anaves a buscar material, o sigui, experiències que, com que no havien fet història, quasi no tenien rastre. Hi ha poca documentació que puguis trobar. Per tant, necessàriament has d'entrar a fer un exercici de ficció especulativa, d'imaginació, no? O sigui, hi ha grans pensadors i filòsofs com la Hannah Arendt, d'alguna manera ens venen a dir per comprendre cal imaginar, no? Llavors, nosaltres hem fet un exercici d'imaginació i en algunes escenes de la pel·lícula que són especialment paradigmàtiques en aquest sentit, per exemple,
hi ha una escena, una de les primeres escenes que comença la pel·lícula, que és la cèlebre carta a Stalin, que suposadament Francesc Tosquelles va escriure amb una sèrie de companys del Bloc Obrer i Camperolo, de la Federació Comunista Catalana Balear abans de que es convertís en el BOC, que de fet és una carta de resposta a Stalin de l'any 27. Ell en parla molt sovint d'aquesta carta, per tant l'hem cregut que així mateix ho va fer. Ara, rastres en els arxius de la URSS d'aquesta carta que ell enviés no n'hem trobat. Per tant, el que hem fet és reescriure aquesta carta. Reus, 1 d'octubre de 1927. Camarada Stalin, en resposta quasi un segle després a la carta que ens ha fet arribar a l'emissari clandestí del Comintern, on ens ordena que per poder continuar escrivint els nostres comunicats haurem d'anar a Madrid, allà on hi ha la monarquia i els militars al poder, per fer propaganda d'Espanya exclusivament en castellà i reclamar tot el poder als soviets, li hem de dir que no, perquè vostè, tot i ser un guia molt important, no comprèn el que passa aquí. Primer de tot, aquí no hi ha soviets. Per això, amb uns pocs companys de la Federació Comunista Catalana o Balear, li escric aquesta carta per aclarir-li la nostra situació. Som una colla de la qual formo part mentre estudio medicina a Barcelona i algú de nosaltres ha dit, amb l'humor que sempre ens cal per mantenir la nostra lluita, que defensar una sola tàctica que resumeixi a donar tot el poder als soviets, a casa nostra s'hauria de traduir per donar tot el poder a les penyes. Bàsicament, el que li diuen a Stalin és que els soviets de Catalunya serien les penyes, no? Les penyes que es reuneixen als bars. Per això l'escena que nosaltres hem fet de lectura d'aquesta carta en veu alta l'hem fet en una sèrie de bars de Barcelona en el que la gent ens va, evidentment, doncs, va respondre o va replicar en aquella situació. Per tant, és quasi una documentació d'una mena de happening o performance. Val? Tosquelles, per exemple, creia molt en que en incorporar agents en el tractament psiquiàtric que suposadament no saben. De fet, aquest gest jo limito a la pel·lícula, no? És a dir, qui parla de Tosquelles en la pel·lícula que jo he fet no són grans experts. Aquí veiem a la seva dona, per exemple, que normalment en els documentals sobre Tosquelles no escoltes a la dona, no? Però entens de quina manera la complicitat i la importància d'aquesta dona en la psicoteràpia institucional, així va ser conegut en Tosquelles, no? Però va incorporar no només artistes, a treballadores sexuals, advocats, a gent que suposadament no estava formada en treball, no? de mental, no? De salut mental, perquè ell creia que si era gent que tenia una voluntat social, ell els podia formar, creia molt en la formació i en el treball col·lectiu, no jerarquitzat, de salut mental. No? Llavors, què faig jo? Doncs, per exemple, una de les coses conegudes de Tosquelles, però molt poc explicades, és com va incorporar a les treballadores sexuals en el treball psiquiàtric o de salut mental. Que això va passar, segons el que ell relata, durant la Guerra Civil, quan el van anomenar cap de salut mental del bàndol republicà, i li va tocar a la zona d'Extremadura, no? I en una població, Almodóvar del Campo, de la Manxa, però a la frontera d'Extremadura, davant de la situació de que els bordells estan prohibits i s'han de tancar i el Tosquelles s'acosta, pues, a aquests bordells, i amb un dels bordells del poble, i els hi proposa una alternativa. No? Quina és l'alternativa? Doncs que treballin per ells, o sigui, els bordells es converteixen en una espècie d'annexes de l'hospital psiquiàtric. Què hem fet amb la pel·lícula amb la Joana? Hem anat a buscar treballadores sexuals que ni s'interessen ni sabien qui era Tosquelles,
però que per la seva ideologia, per el seu, no, anticapitalista de defensa del dret per al treball sexual, però un treball sexual que no estigui explotat per a cap altre, etc., com són la Verónica Arauzo i la Paula Ezquerra. Doncs què els hem fet? Els hem dit, voleu ser narradores del Tosquelles? Una d'elles, la Verónica, que a més és transexual, diu, home, jo vaig quedar una mica flipant, no? Realment, jo he de fer de narradora d'una pel·lícula que sembla voler dignificar la figura d'un home psiquiatre, no? Sent jo, a més, treballadora sexual i transexual, home, el meu col·lectiu no ha estat gaire ben tractat per aquest, no?, el col·lectiu al que pertanyia aquest home, no? I això a nosaltres ens agradava perquè amb la Joana parlàvem de que la història potencial, al final, moltes vegades qui ho fan són no els grans experts, sinó aquells que d'entrada semblen no saber, com el Tosquelles treballava amb gent que no sabia de salut mental, però que es deixen atrevessar per allò perquè els hi toca altres aspectes de la seva vida i de la seva ideologia amb el que es volen enllaçar. En aquest sentit, doncs, treballar amb persones com la Verónica, de cop i volta ens explicava com, a l'any 36, a Catalunya es va crear un sindicat que es deia el Sindicat de l'Amor i, per tant, el treball sexual va ser legalitzat, però el que és més interessant i reconegut és que ho va fer sempre i quan no hi hagués explotació i no estigués gerenciat per tercers. Per tant, quan en el nostre país es va legalitzar el treball sexual, es va fer sempre quan fos anticapitalista, diguéssim. Després hi ha aquest subtítol misteriós, no?, que hi ha gent que la posa una mica nerviosa, que és Catalunya i la por té a veure amb un gest molt personal meu, no?, de que jo treballo sobre un concepte en un lloc. Els orgasmes a Mèxic, l'amor a Sèrbia, la veritat a Venezuela. No? I aquest... Llavors, amics, una persona que m'estimo molt sempre em deia, Sallarès, hauràs de fer un projecte sobre Catalunya i la por. La por a perdre, sobretot. La por a no pertànyer. No? És molt difícil, no pertànyer al grup. I de cop i volta estava amb el Tosquelles i vaig pensar, ostres, encaixa molt, no? Clar, he treballat el concepte d'una manera molt diferent perquè quasi no s'anomena la por. I llavors, diguéssim que m'he pres la llibertat de tractar-lo psicoanalíticament, diguéssim, no? En aquell inconscient, i llavors que cadascú faci, de fet... I, de fet, el Miquel Bassols, que és un psicoanalista lacanià que incorporem a la pel·lícula, que ell sí va conèixer Tosquelles molt jovenet i li va fer una de les poques entrevistes realitzades aquí a Catalunya a Tosquelles que conservem, que està en el llibre de la Joana. El Bassols està com algú que, malgrat el seu interès genuí, ja de molt jove, constata l'oblit d'un personatge tan important com Tosquelles. És algú que li van donar la medalla a Macià, o sigui, els reconeixements n'ha rebut, però escolta, a vegades els premis serveixen només perquè se n'oblidin de tu i tu no et queixis, no? En Miquel em deia, cada vegada que em veu em diu, ostres, lo de Catalunya i la por, molt bé. Dic, però te n'adones que jo et vaig fer moltes preguntes sobre la por i que la majoria no hi són, al tall final de la pel·lícula? Diu, sí, sí. Llavors, clar, en cada projecte el tractament d'aquest concepte, no?, en aquest territori és diferent. Bueno, en el cas de Catalunya i la por, em serveixo de Tosquelles i de la salut mental, d'allò que tenim en l'inconscient, etc. De fet, hi ha una frase preciosa, m'encanta, del Tosquelles, que diu, el que vivim amb por no pot ser compartit, tot i que la por és contagiosa, que em sembla meravellós, no? A mi aquestes... A mi les contradiccions sempre m'han agradat, perquè em sembla que on hi ha contradicció hi ha vida, que no és el mateix que la incoherència. La incoherència és cinisme, dissimular i veure si cola. No? La contradicció és més orgànica, està més vinculada a la vida. No? I en definitiva és la vida, el que hi ha aquí és la vida viscuda, que és el que moltes vegades he explicat que està al centre del meu treball. No? Allò que és la vida viscuda, allò que cadascú de nosaltres ha fet amb el que la vida li dona i amb el que la vida li treu, no, perquè no som el que ens passa, som allò que fem amb el que ens passa. I és fascinant i hauria de ser
patrimoni de la humanitat.